En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. El Senyor sigui amb vosaltres. Preparem-nos a aquesta Eucaristia, reconeixent els nostres pecats. Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva, de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Preguem. O Déu, vos doneu l'ajut convenient a la feblesa humana. Feu que rebem amb alegria i reproduïm en el nostre capteniment els efectes de la vostra gràcia, per Crist Senyor nostre. Amén. Lectura del llibre de la saviesa. Els malvats, encegats per la malícia, deien entre ells: posem un parany al just, ens fa nosa i és contrari a tot el que fem. Ens retreu que no complim la llei i que no som fidels a l'educació rebuda. Assegura que té coneixement de Déu i es dona el nom de fill de Déu. És una crítica vivent de les nostres idees. Només de veure ja se'ns fa insuportable, perquè la seva vida és diferent de la dels altres i té un comportament estrany. Ens té per moneda falsa i s'aïlla dels nostres camins com si fossin empastats. Diu que la fi dels justos és afortunada i es vanta de tenir Déu pel Pare. A veure si és veritat això que diu. Provem com serà la seva fi. Si realment el just és fill de Déu, Déu el defensarà i el salvarà dels que el persegueixen. Posem-lo a prova, ultragem-lo i torturem-lo, a veure si es manté serè. Comprovem si sap suportar el mal. Condemnem-lo a una mort vergonyosa. Segons diu ell, Déu ja el protegirà. Així pensem, però van errats. La dolenteria l'encega. Desconeixen els plans de Déu. Per això no esperen que la santedat tingui una paga, ni creuen que Déu recompensi les ànimes irreprensibles. Paraula de Déu. El Senyor és a prop dels cors que sofreixen. El Senyor es gira contra els malfactors per esborrar de la terra el seu record. Així que criden els justos, el Senyor els escolta i els treu de tots els perills. El Senyor és a prop dels cors que sofreixen. Salva els homes que se senten desfets. Els justos sofreixen molts mals, però el Senyor sempre els allibera. Pega per cada un dels seus ossos, no els podrà trencar ningú. El Senyor rescata de la mort el seu servent i no acusarà els que es refugien en ell. Gloria iuas a vos, o Crist, Senyor nostre. L'home no viu només de pa, viu de tota paraula que surt de la boca de Déu. Gloria iuas a vos, o Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan.
En aquell temps, Jesús no es movia de Galilea, no volia anar a Judea perquè els jueus el volien matar. S'acostava la festa jueva dels tabernacles. Quan els familiars de Jesús hagueren pujat a Jerusalem per assistir a la festa, ell també hi pujà, però d'incògnit, no públicament. A mitja setmana de la festa, Jesús pujà al temple i ensenyava. Alguns de Jerusalem deien: no és el que volien matar aquest. Com és que parla públicament i ningú no li diu res? És que l'han reconegut com a Messies, les nostres autoritats. Però quan vindrà el Messies, ningú no sabrà d'on és. D'aquest, en canvi, sí que ho sabem. Llavors Jesús, que estava ensenyant en el temple, crida: sí, vosaltres em coneixeu i sabeu d'on soc, encara que de fet no he vingut per mi mateix. Aquell que m'ha enviat mereix tota confiança, però vosaltres no el coneixeu. Jo sí que el conec, perquè vinc d'ell i és ell qui m'ha enviat. En sentir això, volien agafar-lo, però ningú no va gosar, perquè encara no havia arribat la seva hora. Paraula del Senyor. Salvació Crist. Preguem Déu, que és la salvació dels qui en ell es refugien. Preguem tot dient: escolteu-nos, Senyor. Perquè Déu vegi per la seva església i faci resplendir davant tothom la seva santedat, preguem. Perquè l'anunci de la redempció de Crist arribi a tots els homes, a fi que pugui ser reconegut per tothom com a Messies i Salvador, preguem. Perquè els que sofreixen experimentin que Déu és a prop seu i això els enforteixi per unir els seus sofriments als de la passió de Crist, preguem. Perquè l'austeritat de la Quaresma ens ajudi a unir-nos més íntimament al misteri de la creu del Salvador, preguem. Déu i Pare nostre, escolteu les nostres súpliques i sigueu a prop dels que us invoquen, per Crist Senyor nostre. Amén. Us beneïu, Senyor, Déu de l'univers, per aquest pa que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la terra i del treball homes. Se'l presentem perquè es converteixi per a nosaltres en pa de vida, que Déu sigui beneït per sempre. Us beneïu, Senyor, Déu de l'univers, per aquest vi que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la vinya i del treball dels homes. Se'l presentem perquè es converteixi per a nosaltres en beguda espiritual, que Déu sigui beneït per sempre. Pregueu, germans, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu, Pare omnipotent. Seu nom, també pel nostre bé, de la seva Santa Església.
Senyor, que aquest sacrifici ens purifiqui amb la seva poderosa eficàcia i ens faci arribar més d'acord a vos, que en sou l'origen, per Crist Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres, amunt als cors. Els elevem, donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre Déu, és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies, perquè doneu aquest temps de salvació als vostres fills per la seva renovació espiritual, a fi que, alliberats de tot desordre, de tal manera es dediquin a les coses temporals que s'adhereixin encara més als béns eterns. Per això, amb els àngels i els sants, us lluem tot dient: Sant, Sant, Sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosana a dalt del cel. Beneït el que ve en nom del Senyor. Hosana a dalt del cel. Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que hi davalli el vostre esperit, com la rosada, perquè es converteixin per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i, donant-vos gràcies, el partir i el donar als seus deixebles tot dient: Preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i, novament donant-vos gràcies, al passar als seus deixebles tot dient: Preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres per molts, en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe, anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció i esperem el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre Fill, us oferim, o Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i us donem gràcies perquè ens heu fet digne de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els qui participem del cos de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església estesa per tot el món. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe romà i amb tots els pastors al vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb els apòstols i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre Fill. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, a la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén.
fidels al nomenament del Salvador i seguint el seu diví mestratge, us hem dit: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals. Feu que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia, guardeu-nos de pecar de qualsevol pertorbació, mentre esperem el compliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador, perquè són vostres per sempre, el regne, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que digueu als apòstols: us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar, vos que viviu i regneu pels segles dels segles. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Germans, doneu-vos la pau. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau. Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món, feliços els convidats a la seva taula. Senyor, jo no sóc digne que entreu a casa meva, digueu només la paraula, serà sant i salva la meva ànima. Preguem. Feu, Senyor, que així com la nostra vida temporal contínuament es renova, així mateix abandonant el pecat, es renovi també el nostre esperit per Crist Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres, que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Germans, aneu-vos-en en pau. Beneix el Senyor, ànima meva, no t'oblidis mai, el Senyor